La Garrotxa s'està convertint en el destí preferit de molts visitants per desconnectar durant alguns dies en qualsevol època de l'any. Per tal de millorar les condicions dels turistes i dels sectors implicats, el Pla de Sostenibilitat Turística de la Garrotxa comptarà amb un ajut econòmic de 3,5 milions d'euros per invertir al llarg d'un període de 3 anys, entre el 2022 i el 2025. Durant aquest temps s'han previst 11 obres i actuacions d'àmbit local i comarcal, unes millores que han de permetre consolidar el procés de transformació de la comarca en una destinació ecoturística. Algunes actuacions que són comarcals, d'altres que són municipals. Llavors hi ha diversos eixos en els quals treballarem. En aquests són, per exemple, la transició verda, transició digital, l'eficiència energètica, la competitivitat i una mica sobretot amb l'objectiu de sobretot millorar la competitivitat de la destinació, de les empreses i sobretot millorar la qualitat de vida de la població local. El Pla de Sostenibilitat Turística de la Garrotxa contempla 4 eixos: la transició verda i sostenible, la millora de l'eficiència energètica, la transició digital i la competitivitat. Des del setembre passat, amb la incorporació d'una tècnica coordinadora del projecte, es treballa de manera conjunta amb els ajuntaments de la comarca i Turisme Garrotxa. Sobretot hi haurà tota una sèrie d'actuacions perquè la mobilitat formi part de l'experiència turística. En aquest cas, sempre prioritzar una mobilitat que sigui sostenible, o sigui, passant per davant tot el que és el vehicle privat, passant per davant sempre potenciant una mobilitat que ens puguem moure amb transport públic, amb bicicleta, una mobilitat que sigui sostenible. Durant aquest any, des de Turisme Garrotxa es volen fer millores a municipis de la comarca per ser una referència turística. Totes elles estan incloses en l'anualitat del 2023 perquè la normativa europea obliga a fer la meitat de les actuacions en aquest període.